Els caps de l'agrupament Escolta i Guia Marinada, Seneida Eurovich, Sònia Vallverdú i Ricard Gilabert, van dissenyar i modelar un mural tenint en compte els elements identificatius del cau: el fulà, la tenda de campanya, l'excursionista, la música i els logotips de l'agrupament i de Minyons Escoltes i Guies de Catalunya. El ceramista va encarregar-se de coure i de pintar el mural. Posteriorment, va ser col·locat al damunt de la porta d'entrada del local que acull el jove.